Jo sóc el Dani. Jo sóc la Camila. Jo sóc la Blanca. Jo sóc el Roc. Hem treballat l'Ardel i hem fet una maqueta. I també he carregat la tele. Tens que anar al dentista perquè et faci una revisió per si tens càries i que et fiquin un empaste. És per a la boca, la llengua i la pintura, els ullals. La campanita. Us ensenyaré les parts, els noms de les dents, els queixals, les ulles i incisives. Us explicaré com s'han de rentar les dents. Heu de fer cercles a les dents per darrere, per davant i pel mig. Jo us ensenyaré com teniu que menjar. Teniu que menjar fruites i verdures i no sucre, i molt poc sucre. Hem fet una maqueta amb cartró, paper, pintura, i on es posen els ous per fer les dents. Us ha agradat fer-ho? Sí! I us ha sigut fàcil fer el treball en grup? Una miqueta, poc. Us ha costat? Sí. Per què? Perquè hem fet les dents, el raspall, la llengua i tot. Em s'ha costat una mica perquè no està... Però esteu contents? Sí. Us ha agradat fer-ho? Tenir cura de les dents. Rentar-se les dents després de cada menjar amb pasta amb fluor. 2. Anar al dentista cada any. 3. Menjar sang, no sucs, no sucres. I així com tindrem les dents? Netes! Thank you.